La improvisació i el ritme sincopat fan que el jazz soni a jazz, un estil de música que, tot i que és per minories per tradició històrica, segueix ben viu a Catalunya. El públic d'estils com el ragtime o la música Dixie és fidel al gènere. En alguns racons com Cardedeu encara són populars les jams de jazz, unes trobades on l'accent del swing i la llibertat per composar el moment en són els grans protagonistes. En aquestes cites, els músics s'incorporen lliurement a l'escenari sense haver pactat res prèviament. Les jam sessions no està res assajat i llavors normalment hi ha en el repertori del jazz hi ha uns estàndards que tothom se sap i llavors tu pots anar a qualsevol jam i si més o menys tens un repertori ample sempre podràs tocar un tema. Una jam és com tocar a casa ja, que pots fer el que vulguis, que ningú et pot dir res, que vas allà i ho dones tot. Moltes sales de Catalunya encara aposten per transportar-se alguns dies cap a New Orleans, on el jazz no només és la música que agrada als músics.